Hola, sóc la Meritxell Casamir. A continuació us presento la Falderia, el meu projecte final. Aquesta entitat neix amb la voluntat de reinventar la faldilla, peça de roba associada tradicionalment al públic femení, incorporant-la també en la vestimenta quotidiana d'homes, per tal de transformar-la en un element neutre i d'ús natural per a ambdós sexes. El procés de confecció de les faldilles és completament artesanal, resultant en una peça única i cuidada al detall. El concepte de la marca ens situa a Escòcia, on trobem l'exemple més antic de faldilla per a homes, el kilt. En llengua escocesa, laddie significa home i fanny, dona. Aquestes paraules comparteixen inicials amb la marca. Centrant-nos en aquestes lletres, procedim a reconstruir-les mitjançant el triangle, que és la representació en 2 dimensions d'una faldilla. Apliquem els colors estereotipats de cada gènere. Blau pels homes, magenta per les dones. I fem que s'unifiquin en un de sol, fent referència a la unió dels gèneres en una sola peça i l'abandonament dels estereotips. S'afegeix el naming de la marca, en minúscules i sense espais, per crear un bloc compacte de lectura ininterrompuda. S'inclou la paraula Kraftwerk, per tal que es visualitzi l'artesanalitat del producte. Degut a les diferències físiques i estructurals entre gèneres, sorgeix la necessitat de crear un sistema de classificació per a les peces. Es creen 3 submarques: laddies, pensada per a homes, fannies, pensada per a dones, i laddies fannies, apta pels dos. Aprofitant la geometricitat de l'isotip, es construeix una indiana amb la intenció d'introduir un nou element que potenciï la capacitat de reconeixement de la marca i enriqueixi la pròpia identitat gràfica. Es crea també una versió en blanc i negre, pensada per a aquells elements que estaran en contacte directe amb la peça de roba. Les aplicacions de la gràfica realitzada inclouen papereria bàsica, bossa comercial, etiquetes de roba per a cada submarca, packaging estàndard i packaging de temporada, flyers promocionals, catàleg de temporada fet gràcies als propis usuaris i una faldilla corporativa.